els haurem de multar, no? No només els que... La manera de portar els gossos i de fer les coses, i jo crec que la gent que té un gos ha de ser responsable del gos que té. L'èxit de la bicicleta ha estat total en aquesta ciutat i és veritat que nosaltres, les persones que posen la bicicleta, que porten la bicicleta, els hem de conscienciar i haurem de fer alguna campanya de la bona utilització de la bicicleta. La gent que va a peu ha d'entendre que ha de respectar els carrils bici, que hi ha gent que no la respecta, i els conductors ja no diguem, i realment la gent de les bicicletes ha d'entendre que ha d'utilitzar bé la bicicleta.